La història de l'Espai Quera ve des del 1916, quan el meu besavi va obrir la llibreria. Ell era escriptor i editor de teatre. El que hem fet és fer aquesta transformació de llibreria i restaurant. Per nosaltres, col·laborar en Fem País és el fet de treballar amb una gent d'aquí, del nostre entorn, i divulgar-lo i així eixamplar tot el que és la diversió dins de casa nostra. Si veniu a casa nostra amb un xec de Fem País, trobareu un entorn de llibres de muntanya, podreu gaudir productes del nostre país, molt de menjar i molt bo. El que més m'ha agradat dels menjars són els productes que ens ha portat amb una taula de formatges i embotits, que són productes de la terra, que estaven boníssims. Només coneixia la vessant de llibreria i veure que ara compaginen la llibreria amb aquest espai gastronòmic, doncs ho he trobat un maridatge perfecte.